Atenció a tots els efectius. El subjecte infiltrat a la mansió és la senyora Ooka Nishizawa, la mestressa de la casa. La vostra missió és fer tots els possibles per impedir-li l'entrada. És un ordre directe de la senyoreta. Ha quedat clar? Repeteixo, ha quedat clar? No ho acabo d'entendre. Per què li barreu el pas si és la teva mare? Hi ha un motiu. Fuyuki! Fuyuki! Natsumi, hem vingut a portar reforços. Quin remei! Es pot saber què passa, Fuyuki? Resulta que la mare de la senyoreta Momoka ve cap a la casa. Exacte, i el problema és que amb la seva arribada pot comprometre la seguretat de tots. Nishizawa, em sembla que ens ho hauràs d'explicar una mica millor. D'acord. És que la mare és lluitadora professional. És lluitadora? Ara que ho dius, em sembla que vas dir que el teu pare també ho era, oi que, Momoka? La senyora Ooka Nishizawa, hereva d'aquest grandiós imperi familiar, va decidir dedicar-se a la lluita malgrat el llegat que li corresponia. Un dia, en un enfrontament fortuït al carrer, la senyora va ensopegar amb el senyor Bayo i amb mi mateix. Ells es van enamorar a l'instant. I finalment van decidir casar-se. Poc després naixia la senyoreta Momoka. Hola, Momoka. Mita-la, t'agrada tant una cosa com l'altra, eh? És una nena molt espavilada. Aleshores es van repartir les tasques. A mi em van encarregar l'educació de la nena. El senyor es dedicaria a vetllar pel negoci familiar i la senyora a la lluita. Cadascú tenia una tasca assignada que havia de complir. Adéu, papa i mama. Guiro? La meva mare torna de tant en tant a fer-me una visita i a comprovar el nivell de seguretat de la casa. Comprovar la seguretat? Com es fa, això? El seu mètode consisteix a entrar com ho faria un lladre. Així s'assegura que la barrera defensiva de casa seva sigui 100% efectiva. Esclar! Vol comprovar personalment que la seva filla és en bones mans. Quina mare més responsable! Sí? Vols dir? Falten 3/4 d'hora perquè la cafetera tingui el cafè a punt. Si la mare arriba abans, voldrà dir que la mansió no és prou segura i que, per tant, cal prendre mesures. Aquestes mesures inclourien l'acomiadament de la guàrdia i de mi mateix, per exemple. Fins i tot el senyoret Tamama se n'aniria al carrer. No t'hi vaig! Vet aquí els guardaespatlles dels Nishizawa, lluitadors professionals al servei de la senyoreta Momoka. M'importa un rave que sigui la senyora de la casa. Hem de clavar-li una pallissa, i això és el que farem. Penseu que ens hi juguem una paga extra generosa. Per més bona lluitadora que sigui, ella sola ho té difícil. Està sentenciada. Vosaltres sou els lluitadors experts? Mira que bé, m'entretindré una estona amb vosaltres. El mestre de ioga amb qui em vaig enfrontar a l'Índia era molt més fort que tu! Què fas? No em diguis que estàs en guàrdia, perquè amb aquest pentinat que portes no sembles gaire professional. Ai, ja m'ha pujat la mosca al nas! Sonic! Aquesta tècnica no és res comparada amb l'atac del cicló que vaig aprendre a Rússia. No m'aturareu! Prou! S'ha acabat el joc! La senyora ha guanyat! És molt forta. No havia vist mai una superioritat tan aclaparadora. No serviu per la lluita. Esteu despatxats. Ha superat el nivell 4! Ara em deu tocar a mi demostrar de què sóc capaç. I la veritat és que estic motivat, me'n moro de ganes. Doncs jo també t'hi acompanyaré, ta mama. Si guanyem, anem a mitges amb la recompensa. 50-50, eh? No sé qui és l'inútil que ha contractat aquesta colla d'ineptes. No puc deixar la meva filla en mans competents. Veig que ha progressat molt, senyora. Paul. Ho lamento, però l'he de tractar com a una intrusa. Si vol continuar endavant, primer m'haurà de vèncer. El meu deure i el meu desig, per sobre de tot, és vetllar per la seguretat de la senyoreta Momoka. Per tant,
El nivell 5 de seguretat sóc jo mateix, senyora! Vet aquí en Paul en la seva faceta agressiva de guardaespatlles. Has vist en Paul? A l'oceno! Un moment. Vols dir que no hem canviat de sèrie? Que comenci l'espectacle! Preparis, senyora! Puntada de peu giratòria! On és ara? Has millorat respecte a l'última vegada. Però encara tens uns quants punts febles per on et puc atacar. Perquè m'ha enxampat des de fora del radi d'acció de la puntada de peu giratòria. Caiguda lliure o oca! Oh, no comptava amb la capacitat de contraatac de la senyora, superior a la de qualsevol de nosaltres. Reconec que la derrota és merescuda. És increïble. Fins i tot tu t'has tornat massa confiat. Així és impossible que estigueu preparats per enfrontar-vos a rivals perillosos. Has vist quin nivell? Espectacular! Aquests combats no són el meu fort, que puc marxar! Si no m'equivoco, vosaltres deveu ser les mascotes de la meva filla, oi? Ai, més respecte! Nosaltres no som ni serem mai mascotes! Impertinent, et farem xixines per haver-nos insultat. Molt bé, endavant! Senyora, jo sóc la mascota número 1. I jo sóc la mascoteta número 2 al seu servei. Nishizawa. Mira, jo crec que puc retenir la teva mare una estona, o si més no, ho puc intentar, si a tu no et molesta. Hem pensat que estaria bé fer alguna cosa per impedir que en Paul i els altres perdin la feina. Farem tot el possible per evitar-ho, Momoka. Moltes gràcies. Molta sort que us farà falta. Però què passa? Què és aquesta pressió? L'aire s'ha tornat dens de cop. M'he quedat paralitzada. Aquesta aura assassina és la que li vaig notar a aquell individu. Ja us conec. No sabia que fóssiu amics de la meva filla. Mare! Al cafè encara li falta una mica. Escolta, mare, és veritat que penses despatxar en Paul i tots els soldats de la guàrdia? Aquest era el tracte. Li prego que s'ho repensi. Qui ets tu? Doncs és És un plaer conèixer-la. Sóc amic de la seva filla, em dic Fuyuki Hinata. Tenia moltes ganes de veure-la. Mare, és veritat, és... Ja ho veig. I ell és l'última línia de defensa que has instal·lat. Saps de sobres que no gosaria mai atacar un amic teu. S'ha acabat el temps! Moltes gràcies, mare. No despatxaré a ningú. Que bé, mare, t'ho agraeixo molt. Em sembla que et veig més alta, no? Uns 3 centímetres? 2,7, per ser exactes. De veritat? Que estrany. Normalment sóc més precisa. I tu, mare, com estàs després de tant de temps sense veure'ns? Jo bé, ja saps que sóc forta. Fan una parella ben curiosa, mare i filla. A reveure, Momoka. El pròxim dia em prendré el cafè, d'acord? Mare, espera! Perquè no t'estorbi gaire en els combats, et regalo un simple clavell. A les ordres, senyora! Feliç dia de la mare! Tenen una relació ben curiosa, la Momoka i la seva mare. Potser sí, però per la cara que ha fet la mare quan ha rebut el clavell de la Momoka és evident que no poden viure l'una sense l'altra. No sé com excusar-me, senyoreta. Ara, el meu únic consol és haver aconseguit presentar-li el senyor Fuyuki a la seva mare. Senyoreta! Què t'empatolles, Paul, que tampoc fa tanta por? Només és la meva mare.
Bayo, Oka! Hola, Bayo. Ja em podries venir a veure més sovint, no? Puja, et puc portar on vulguis i farem petar la xerrada. No, gràcies. Tinc molta feina a entrenar-me. Descansa una mica. Sempre igual. No sé per què t'entestes a fer-te la forta, si no fa falta. No, sempre no. Hi ha molts tipus de famílies al món, però d'una manera o d'una altra, tenir la família a prop sempre és agradable, oi?